Hola, sóc jo, l'Alícia, i m'han donat permís per distreure't uns minutets més. I crec que val la pena que coneguis una història. Avui parlarem de per què fascinen els fractals. Tot comença l'any 1975, quan un matemàtic anomenat Benoit Mandelbrot estava observant imatges repetides d'un paisatge a l'ordinador i es va adonar d'una cosa sorprenent. Una mateixa forma es repetia una vegada i una altra, com un mirall infinit. T'imagines mirar una carxofa tallada per la meitat i veure com cada fulla, quan t'hi fixes bé, té una forma semblant a la de la carxofa sencera? O pensa en una branca d'un arbre que, si la mires de prop, té una estructura similar a la branca gran, o fins i tot al mateix arbre. Aquest misteri, que una part s'assembli tant al conjunt, és la base del que anomenem fractals. Però què són exactament els fractals? Es poden tocar, són de debò, o són només una idea estranya? Anem-ho descobrint plegats. Un fractal és una forma que es repeteix a si mateixa a escales diferents. És com si cada tros en contingués una còpia petita i després una altra i una altra, com unes nines russes infinites. Aquesta repetició la trobem a molts llocs. Les fulles de falguera, la línia de la costa d'Eivissa vista des d'un avió, els flocs de neu que cauen a l'hivern a la Cerdanya. Saps quan dibuixes un núvol fent plecs i després més plecs dins? Si mires la vora d'aquest dibuix, descobriràs que allà, sense saber-ho, has fet un petit fractal. Benoit Mandelbrot va començar a jugar amb aquestes formes a l'ordinador. Va inventar la paraula fractal, basant-se en la paraula llatina fractus, que vol dir fragmentat o trencat. Les persones al seu voltant, al principi, pensaven que era només una curiositat matemàtica. Però a mesura que la idea es va estendre, científics, artistes i fins i tot músics van quedar meravellats pel que s'amagava darrere d'aquests patrons infinits. Si mai has passejat pel vessant d'una muntanya del Pirineu, potser t'has quedat mirant com els rius fan meandres. De lluny, el riu sembla una essa gegant. Si t'hi acostes, veus curves més petites. I si encara t'hi acostes més, amb una lupa, o fins i tot mirant fotografies d'avió, veus curves dins les curves. No s'acaba mai. Així es comporten els fractals, repeteixen els seus patrons. Per què fascinen tant? Potser perquè són misteriosos. Quan observes la geometria tradicional, com un quadrat, una esfera, un triangle, tot és ordenat i net. Però la natura no segueix sempre regles perfectes, té els seus propis trucs. Els fractals representen aquesta mena d'ordre dins del caos, una simetria que no ho és del tot, una bellesa que sorprèn perquè és diferent del que esperàvem. Hi ha fractals a la natura i a les matemàtiques, però també a coses tan humanes com el nostre cor. Si observes una imatge de vasos sanguinis, veuràs com es divideixen, cada branca fent-ne dues de més petites, i així fins a les parts més diminutes. El mateix passa amb els bronquis als teus pulmons, a una figuera d'una horta de Gandia o a les arrels d'una olivera a l'Empordà. T'imagines? El teu cos, sense tu saber-ho, dibuixa fractals cada dia. Els fractals fascinen també perquè són difícils d'acabar. Quan dibuixes una casa, arriba un moment que el dibuix està acabat. Quan dibuixes un fractal, podries continuar i continuar, fent detalls cada cop més petits tota l'estona. És com si la imaginació pogués recórrer camins infinits. Això als científics els encanta, i als artistes també. Mira, hi ha un fractal molt famós que es diu el triangle de Sierpinski. Per fer-lo només necessites un triangle. Pinta'n un de gran. Ara, dins seu, dibuixa un triangle més petit al centre, de manera que toqui els tres costats i formi tres triangles als extrems. Esborra el triangle central. Ara repeteix el mateix procés amb cadascun dels tres triangles petits que t'han quedat. I després, repeteix encara. Sembla una broma, oi? Però a cada pas, la figura es fa més i més complexa. Podries continuar, en teoria, tota la vida. Hi ha persones que mirant fractals diuen que es relaxen. A Palamós, a la vora del mar, hi ha qui es passa hores observant com l'aigua fa escumes i dibuixa petites formes que es repeteixen a les roques. Quan te n'adones, l'escuma d'una onada pot recordar una galàxia, o potser una altra onada més petita. I així, sense esforç, el teu cap viatja per un món de figures sense fi. És curiós que, per molt que observem les nostres fulles o les roques d'un barranc a Andorra la Vella, mai no trobem dos fractals idèntics.
Es repeteix l'estructura, però mai són iguals. Això recorda una mica les empremtes digitals o la nostra lletra a mà. S'assemblen, però són úniques. Aquesta varietat infinita emociona qualsevol que en vulgui saber més. Els ordinadors són grans amics dels fractals. Avui gairebé qualsevol joc que portes al mòbil pot fer servir fractals per crear paisatges. Saps aquelles muntanyes que es veuen en un videojoc? O els arbres que semblen reals? Molts programes informàtics empren fórmules fractals per generar escenaris que es veuen naturals, justament perquè, com a la natura, repeteixen patrons a diferents escales. A les Illes Balears, a Eivissa, alguns artistes dissenyen collarets o quadres inspirats en la forma de les fulles de falguera o en el perfil de les cales. Alguna vegada, mirant un dibuix que sembla interminable, has pensat «Com pot ser que això sigui art si només repeteix la mateixa figura?» I la resposta és que, justament, aquest misteri de la repetició, del detall petit dins el gran, té quelcom que hipnotitza. Fins i tot hi ha qui fa mandales, aquells dibuixos circulars plens de detalls, pensant en patrons fractals per relaxar-se i concentrar-se. Què passa amb els científics? Per a ells, els fractals són molt útils per entendre fenòmens naturals. Analitzar la costa de Mallorca per saber com de llarga és sembla fàcil, però si la mesures amb un regle gran seran tants quilòmetres. Si la mesures amb un regle petit i segueixes totes les corbes i racons, la distància augmenta. Amb fractals, les matemàtiques poden explicar per què passa aquest efecte i trobar fórmules per a realitats que d'entrada semblen impossibles de calcular. Hi ha qui a Alcoi fa experiments amb líquids acolorits. Si deixes una gota d'un líquid especial en un vidre, a vegades el líquid es reparteix en formes estranyes, com branques, que recorden l'estructura dels fractals. Aquestes formes no només són boniques, sinó que expliquen com es mouen les molècules o com funcionen alguns processos a la natura. En el món animal, alguns animals fan servir patrons fractals per camuflar-se o construir refugis. Les aranyes, quan fan la teranyina, sovint creen estructures que s'assemblen a fractals. La mateixa seqüència de radis i cercles, repetida, dona estabilitat i bellesa a la teranyina. Algunes marietes o papallones tenen taques que, si mires amb lupa, repeteixen formes que t'avisen. «Ei, vigila, soc perillosa» o «estic camuflada». La ciència va avançant i hi ha qui pensa que fins i tot la música segueix patrons fractals. Quan escoltes una cançó tradicional, potser una sardana a Olot o una jota a Castelló, veus que els ritmes i les melodies es repeteixen. Primer una melodia curta, després un tros més llarg que recorda aquell primer tros, i així successivament. Com si la música també fos un fractal, petites peces dins d'una obra gran. Generacions de matemàtiques i matemàtics han estudiat fractals, tant dones com homes. Al segle XX, l'Hélène Barceló, una matemàtica nascuda a França però que va viure molts anys a Catalunya, va investigar formes fractals i la seva relació amb altres branques de la matemàtica. També, més cap aquí, a la Universitat de València, la professora Maria Emília Majorana estudia els fractals per entendre millor la manera com la llum passa a través de fulles i arbres, ajudant els enginyers a fer sistemes més eficients per obtenir energia solar. A vegades la gent es pregunta si els fractals són invents humans o creacions de la natura. La resposta és, més o menys, les dues coses. La natura els crea sense pensar-ho. Les matemàtiques serveixen per explicar-los i per fer-ne servir les regles per dissenyar coses noves. Això demostra un cop més que el món que ens envolta és ple de misteris que l'ésser humà només comença a entendre. I saps què és el millor? Que ni tan sols cal ser una científica o un científic per gaudir dels fractals. Quan surts a caminar vora el Gurb Blau, a tramuntana, i veus una pedra plena de molsa que s'escampa com petites branques, o mires una coliflor tallada per la meitat i veus com cada part en sap ser una còpia minúscula de la de més amunt, aquesta sensació de sorpresa és el gust pel misteri de la natura. Si algun dia et trobes distret, pots provar de dibuixar el teu propi fractal. Comences amb una línia. Després, a cada segment d'aquesta línia, fas una muntanyeta. I a cada muntanyeta repeteixes el procediment. S'anomena la corba del floc de neu de Font Koch i, sense adonar-te'n, estaràs fent matemàtiques amb les teves mans. Potser d'aquí a uns anys serà algú com tu qui descobreixi un nou tipus de fractal. O potser, només potser, veuràs a la natura una estructura que ningú ha sabut descriure encara. Recorda que per darrere d'aquest misteri hi ha la curiositat, les ganes d'observar i el plaer de pensar com pot ser que una petita part s'assembli tant al tot.
La natura, les matemàtiques i l'art ens recorden que, tot i ser grans i complexes, s'amaguen secrets que pots descobrir només cal mirar amb ulls de sorpresa, com qui mira una carxofa, una caragola o un floc de neu caient. I tu? Quin fractal creus que has vist avui sense saber-ho? I fins aquí la història d'avui. Descansa bé i bona nit.